amb Mateu Nadal, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Santanyí. Què tal, Mateu? Molt bon dia. Bon dia. Com va la cosa? Com anam en aquesta hora del dematí? Com va tot per Santanyí? Anam preparant tots, anam fent feina de minut, perquè diumenge el tinguem tot llest. Un gran també esdeveniment, no? Aquest diumenge amb la primera fira del llibre del Santanyí, una jornada ben guapa. Mateu. Exactament. Després d'anys d'espera, a la fi poden dir que diumenge inaugurarem l'edifici de l'Obrador. Un edifici multidisciplinar que diumenge, en aquest cas, inaugurarem la primera fira del llibre de Santanyí. Una jornada que se diu que servirà per animar també a la lectura i per conèixer en persona, per exemple, escriptors locals, no? També en aquest programa s'inclou la mostra d'escriptors del municipi, hi haurà xerrades, contacontes, l'actuació d'en Rei Abeja i també, com bé mos dius, Mateu, aquest mateix dia el municipi inaugura el nou centre multidisciplinar de Saboredor. Vull dir que és una jornada ben completa. Serà una jornada ben completa. A partir de les 10 que donen les xus a l'obertura, pues, a partir de les 10 s'aniran fent tastes i... Ara no t'acabem de sentir bé del tot, Mateu, almenys si podem trobar una zona un poc més tranquil·la. No sé si es ven el que sentim. Mira, t'ha de dir que a partir de les 10 no tot donen els xus a l'edifici. M'ha sentit millor ara. Un poquet, sí. I a partir de les 10 donen els xus a l'inauguració i a partir d'aquí aniran fent actes que tenim programat fins damunt les dues de fora baixa. Per exemple, a les 10 i quart tenim una xerrada amb Joan Josep a Barceló, tot seguit Joan Pons a Bové, a les 11 i mitja, cita amb els més menuts, contacontes amb la reina dels embús, una xarra cròniques de Niur, això és a les 12 i mitja, i a la 1 una actuació de Rei Abeja. Exactament, és així. En quin públic van adreçar tots aquests esdeveniments, Mateu? Nosaltres aquest esdeveniment el tenim adreçat a tots els públics, de nen fins a més grans. És a dir que divers, podem dir? Està obert a tots els públics. I teniu, a més, moltes llibreries que s'han volgut sumar en aquesta fira, també molts autors, no? És a dir que serà, com dèiem... Exactament. Ja vull donar les gràcies a tots els escriptors santanyiners que s'han volgut implicar en aquesta primera fira i, a part, altres llibreries que també s'han apuntat. I de la inauguració d'aquest centre multidisciplinar de Saboredor, que mos en pot dir, Mateu? Que representarà pel municipi? Quins canvis aportarà en el municipi? Aquest edifici no només serà per fer-hi exposició de quadres, serà un edifici que el podem emplear per moltes coses, tant per fer una representació teatral, com per fer-hi un concert, com per fer-hi un contacontes, com conferències... Serà obert a moltes coses. És a dir, que també serà un puesto més per omplir de cultura santanyí. Serà un puesto més per omplir de cultura santanyí, exactament. I per realitzar, com bé mos dius, diversos esdeveniments. Per començar, no està gens malament, no? Primera fira del llibre de Santanyí, aquest cap de setmana, aquest diumenge concretament, des de les 10, vaja, ja aquí som. Sí, fins a les 2 o les 3, exactament. Bona jornada, i no per passar per Santanyí. I jo vull convidar a tothom que vengui i ho desqui d'aquesta primera fira. Jo sí, feim extensiva aquesta cridada, aquesta convocatòria a tothom
passar per Santanyí a disfrutar d'aquesta primera fira de la, del llibre de Santanyí, també perquè Mateu mos convé, no? Tots llegir, no? Quan manco, llegir és un bon hàbit que no hem de perdre mai, no? Malament convivim amb aquestes noves tecnologies, vaja, podem dir, es culta cap en el llibre, cap a la lectura, no s'ha de perdre mai. Exactament, així com tu dius, que a part que ja tenim les noves tecnologies, tenim les tablets, tenim els e-books, pues que el llibre pues no se perdi mai l'essència de llibre. I tant de bo que sigui així i sigui un èxit aquesta primera fira de llibre de Santanyí des de les 10 de matí aquest diumenge en aquest municipi. Mateu Nadal, regidor de Cultura de Santanyí, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres avui de matí. Que sigui moltes un èxit i moltes gràcies. Fins una altra. Moltes gràcies. Bon dia. Moltes gràcies i bon dia, clar que sí. Mateu Nadal, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Santanyí, amb aquesta anunciada, no? Aquesta inauguració del Centre Multidisciplinar de Saborador en el marc d'aquesta primera fira del llibre de Santanyí, un programa que inclou la mostra d'escriptors del municipi, amb xerrades, contacontes, actuació de Rei Abeja. Com bé mos deim, aquesta xerrada a partir de les 10 i quart amb l'autor Joan Josep Barceló, tot seguit amb Joan Pons Bové, a les 11 i mitja contacontes amb la Reina dels Embulls, a les 12 i mitja amb la xerrada Cròniques de Niur Niur i a la 1 del migdia amb l'actuació de Rei Abeja. Vos convidam, idò, a visitar Santanyí aquest cap de setmana i